Molt bon dia a totes i a tots i benvinguts de nou al butlletí de l'Oficina Antifrau de Catalunya. En aquesta ocasió, a l'entrevista, tenim el director de prevenció de la institució, Òscar Roca, i tot just fa un any estava en aquest espai explicant-nos què és Dialètic, un servei que es va posar en funcionament fa 12 mesos. Després reprendrem aquest tema, perquè avui el tenim perquè ens expliqui en què consisteixen les recomanacions que s'han enviat en matèria d'integritat als càrrecs electes i als òrgans de control intern de les corporacions locals, amb la finalitat que facilitin la presa de decisions i que serveixin de recordatori de bones pràctiques. Hem de recordar que aquests dies s'estan constituint els ens locals. Molt bon dia, Òscar, i moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Bon dia. Òscar, per què s'han fet aquestes recomanacions? Per què es fan des de l'Oficina Antifrau aquestes recomanacions? Bé, en primer lloc, perquè l'Oficina té com a missió i vocació donar suport a les administracions i als governs perquè aquests puguin desenvolupar amb plenes garanties i prevenint qualsevol risc per a la integritat les seves funcions. En aquest cas, tot just després d'haver-se celebrat les eleccions locals, és un moment particularment oportú per fer això, perquè és el moment en què les corporacions locals realitzen els plens de constitució i d'organització del govern local i ho fan a través del que s'anomena el cartipàs. Per tant, és un moment en què es prenen decisions estratègiques en les que ja cal incorporar aquesta visió que pot ser de suport i preventiva. Aquestes recomanacions, a més, tenen el seu fonament amb l'experiència prèvia que l'oficina ja porta anys desenvolupant. D'una banda, pel que fa amb les seves investigacions i el seu anàlisi de dades, però també amb l'activitat i l'experiència d'anys de formular al·legacions a normes locals en les que hem pogut anar detectant les principals febleses i les fonts de risc. Però també, per què no dir-ho, també incorporen l'experiència, aquesta més recent per part de l'oficina, amb el que anomenem el seguiment de les investigacions ja concloses, en les que l'aproximació que fem en aquest cas és havent detectat els factors de risc que en aquell moment van justificar l'obertura d'una investigació, doncs veure com la corporació ha tractat, després d'aquell incident, ha tractat aquell factor de risc per evitar que es produeixi. I finalment, perquè l'oficina acumula ja després de certs anys de desenvolupament, doncs expertesa en determinats àmbits de riscos per a la integritat, que hem tingut en compte i hem tingut molt presents a l'hora de fer aquestes recomanacions, perquè el que volem principalment és que siguin útils als nous governs locals, siguent conscients sempre que la direcció política, que el lideratge polític de qualsevol govern, i en aquest cas dels governs locals, es fa avui en un context de gran complexitat tècnica, perquè la legislació i el marc normatiu que és aplicable certament és molt complex, i alhora això està succeint en un entorn de rellevant desconfiança de la ciutadania envers les institucions. Per tant, si en la mesura que l'oficina pugui ajudar els nous electes o els òrgans de control dels ens locals a detectar i prevenir mitjançant actuacions que s'anticipen a eventuals riscos per prevenir que aquests es materialitzin, doncs donarem per ben emprada aquesta acció d'acompanyament. Aquestes recomanacions que s'han formulat amb tota aquesta experiència acumulada de l'Oficina Antifrau que ens comentaves, Òscar, en quines qüestions es centren? Bé, es fan recomanacions, recuperem els mateixos àmbits sobre els que havíem fet recomanacions tot just ara fa 4 anys, però en aquesta ocasió hem volgut ampliar també altres àmbits de risc. Però fonamentalment, amb allò que és més o que pot ser potencialment més problemàtic, i és el maneig de fons públics, perquè és aquí on qualsevol irregularitat pot tenir un impacte més greu amb la credibilitat i confiança de la institució. Per tant, el gruix o les principals recomanacions se centren en l'ús de recursos
per part dels governs locals. Anem a pams perquè aquest document diversifica o fa una diferenciació entre recomanacions específiques i unes altres que són més globals. Comencem per les específiques i comencem sobre les retribucions dels càrrecs electes. Què en diu l'Oficina Antifrau? Quina és la principal recomanació? La principal recomanació aquí està basada en que hem constatat al llarg del temps que sovint hi ha una confusió entre el que és el règim de dedicació dels càrrecs electes, que pot ser dedicació exclusiva al càrrec o bé dedicació parcial, i el règim d'assistències. Bé, el que expliquem a les recomanacions és que cal evitar aquesta confusió perquè ambdós règims són incompatibles. Si un treballa amb caràcter de dedicació, ja sigui exclusiva o a temps parcial, doncs no pot percebre compensacions per les assistències a determinats òrgans, en les sessions de determinats òrgans. I a l'inrevés. Per tant, aquí hem centrat o se centren algunes de les principals recomanacions. També voldria destacar que, recordant els riscos que això presenta, doncs posem èmfasi en que l'assistència als òrgans de què es tracti és requisit indispensable per poder percebre la corresponent compensació econòmica. Pel que fa als òrgans col·legiats, l'oficina el que recomana és que la retribució que es prevegi o la compensació que es prevegi pels diferents membres sigui igual en principi i només que pugui ser diferent en aquells casos en què es justifiqui, per alguna raó objectiva i raonable, que la dedicació o que la càrrega de treball o participació en aquell òrgan justifica una diferència retributiva. Anem ara a un altre punt. Tots ells són d'actualitat. Les declaracions d'interessos dels càrrecs electes també en fan referència. Quin és el consell o el risc principal que ha detectat l'oficina en aquest punt? Bé, aquí el recordatori principal que fem és que l'ens local, doncs, per facilitar el compliment d'aquestes obligacions, que tenen una base important de transparència i de prevenció d'eventuals conflictes d'interès, que elabori models per facilitar el compliment d'aquesta obligació declarativa. Per tant, que normalitzi la manera en què s'informa per part dels obligats a facilitar les dades requerides. I alhora també que es prevegi, si fa falta, amb alguna mena de protocol o norma o procediment d'actuació per part de l'ens local, el tractament que es donarà en aquells supòsits en què el compliment d'aquestes obligacions declaratives no sigui satisfet amb completud o bé es produeixin incidències. Per tant, cal anticipar-se i per veure què es farà en aquells supòsits. Insistim, com sempre, en que les declaracions, perquè serveixin a la finalitat que justifica aquesta obligació, siguin completes i continguin dades absolutament veraces i que al final qualsevol modificació en la situació econòmica de l'obligat doncs sigui posada de manifest actualitzant la declaració que en el seu dia es va fer i naturalment quan finalitza i quan cessa en el càrrec al final del mandat o en el moment que toqui, si aquest és abans de la finalització del mandat, que també es faci una declaració final per manifestar la situació en aquell precís moment. Hem parlat fins ara de càrrecs electes, ara ens centrem en els grups polítics municipals i sobre les recomanacions que es fan sobre les dotacions econòmiques. Què en diu l'Oficina Antifrau? Mira, pel que fa a les dotacions econòmiques dels grups municipals, el que recomana l'oficina és que es reguli, que l'ens local reguli com fa les assignacions, quins criteris segueix per distribuir-les i, en definitiva i sobretot, que estableixi un règim de retiment de comptes d'aquestes assignacions davant del ple de la corporació.
Mireu, els diners que els grups municipals reben en aquest concepte només poden ser dedicats, només poden destinar-se al funcionament del grup municipal. I això és un, i aquest és un tema essencial en el que també la jurisprudència doncs, ja s'ha manifestat reiteradament al respecte. I aspecte clau és el de retiment de comptes. I en aquest punt el que recordem sempre és que aquests fons es controlin mitjançant una comptabilitat separada, que la comptabilitat aquesta es regeixi naturalment pel criteri de veracitat, per criteri de coherència amb les normes de retiment que s'hagin pogut fixar davant el ple i finalment també que hi hagi sempre un suport documental de les despeses per poder facilitar a posteriori aquest control o aquest retiment de comptes. Tanquem aquest bloc de recomanacions específiques amb la publicitat activa i fan especial atenció amb els grups d'interès. Què en diu l'Oficina Antifrau sobre la publicitat activa i els grups d'interès? L'oficina el que recorda és que l'acció legítima d'interacció dels representants de grups d'interès amb els poders públics també es produeix o es pot produir en el món local. El món local treballa i dissenya polítiques públiques, algunes d'elles amb molt impacte sobre la societat o econòmic, i per tant el risc, que és el que intentem prevenir a través d'aquestes mesures de transparència, el risc que intentem prevenir és que l'acció dels grups d'interès no pugui originar una influència indeguda en l'actuació pública i, per tant, que aquesta s'acabés separant de l'interès general per afavorir interessos particulars. Aquí el que recordem sobretot són els tres principis en què s'ha de fonamentar aquesta interacció, que és el principi de transparència, el principi d'integritat i el principi d'equitat o d'igualtat en l'accés dels grups d'interès o representants de grups d'interès amb la política municipal, amb els responsables de la política municipal. Per tant, aquests principis són bàsics. I alhora, també un element important com a il·lustrador o com a per dir-ho d'alguna manera, com a acreditador de que aquestes regles del joc es respecten. I és la transparència de les agendes dels responsables municipals. Els responsables municipals, en condició dels càrrecs o en determinats càrrecs representatius o de certa d'importància executiva, han de mantenir, han de publicitar per raons derivades de la legislació de transparència unes agendes públiques. Doncs bé, les agendes públiques, els contactes que les seves respectives agendes recullin dels contactes amb els representants de grup d'interès ha de ser suficientment descriptiva de la naturalesa d'aquell contracte, de la finalitat a què obeïa, de l'intercanvi d'informacions que va tenir lloc en aquell contacte, tot això per què? Perquè pugui haver-hi una traçabilitat, un seguiment de com una ulterior decisió pública, política pública, doncs ha pogut veure's influïda per part de, insisteixo, la legítima acció dels representants de grups d'interès. Hem repassat les principals recomanacions específiques i tenen un bloc també de recomanacions a la primera part del document, em sembla, sobre recomanacions més globals. Qui contempla aquesta part del document en recomanacions més generals i més globals? Bé, com he avançat inicialment, doncs enguany hem volgut ampliar d'alguna manera l'abast de les recomanacions i incloure també altres aspectes en punts crítics pel que fa a àrees de risc. En concret, per la seva novetat legislativa, recordar que ara els ens locals tenen una obligació que és d'adaptar i dotar-se d'un sistema intern d'informació en virtut de la llei 223 de protecció de les persones que informin sobre infraccions i de lluita contra la corrupció que ja està en vigor i que, a més, exigeix amb una data
imminent, que és el dia 13 de juny, per l'immens gruix d'organismes públics, doncs, de disposar d'aquests sistemes d'internet d'informació. Però també recordem de la importància que té per evitar i prevenir determinats riscos, i amb això podem pensar de manera molt il·lustrativa amb els riscos associats a les polítiques de contractació pública, com d'important, o de subvencions, com d'important és planificar i programar l'activitat de l'ens local, és a dir, anticipar-se a les necessitats a les que haurà de fer front durant aquell determinat mandat a l'ens local i, per tant, ja programar l'activitat en aspectes crítics, com dic, la contractació, les subvencions, perquè no haguem de recórrer amb posterioritat a l'ús de procediments que potser posen o poden posar en risc la mateixa acció administrativa. I estic pensant en situacions com és la contractació menor excessiva o pràctiques de fragmentació o subvencions que s'han d'actuar de manera directa perquè no s'ha previst doncs una convocatòria que fomenti la concurrència, etc. Canviem de tema, però molt relacionat. Vostè ha parlat dels canals interns d'informació, que ve de la llei 2/2023, que és de protecció de les persones informants d'infraccions normatives i de lluita contra la corrupció. El nom de les lleis sempre són llargs. Precisament l'Oficina Antifrau de Catalunya ha posat a disposició de totes les persones interessades un apartat a la seva pàgina web sobre els dubtes més freqüents d'aquesta nova legislació. Qui poden trobar allà les persones que estiguin interessades en informar-se sobre la llei 2/23? Bé, doncs, em sembla molt oportuna aquesta pregunta perquè efectivament el que ens estem trobant és que a manca d'un desenvolupament clar de la pròpia legislació, a la vista de que la nova legislació, que tot just acaba d'entrar en vigor, doncs planteja incerteses i algunes incoherències i contradiccions, doncs que els operadors jurídics, les administracions, les empreses privades, doncs no tenen cap referent o tenen dificultats per trobar referents que puguin donar criteri. L'Oficina Antifrau, en tant que autoritat competent per a la protecció de les persones alertadores en l'àmbit de Catalunya, doncs ha assumit aquest repte i el que ha fet és compartir en obert, mitjançant un apartat que li diem preguntes més freqüents, aquelles consultes que de manera més reiterada, més habitual, ens estan formulant els diferents operadors i fixant el criteri que des dels poders públics, en aquest cas des de l'autoritat independent, poden servir per orientar les primeres passes per fer una aplicació efectiva de la norma. A la seva direcció, en general, l'Oficina Antifrau fa moltíssimes coses. El mes de març la seva direcció feia un congrés sobre compliment normatiu i d'aquesta manera culminava una feina que, si no vaig errada, va començar l'any 2020. Era un projecte amb col·laboració amb universitats i empreses del sector públic. En aquest congrés del mes de març varen presentar un informe final. Què podem trobar en aquest informe? Quines són les conclusions principals d'aquest informe de compliment normatiu? Bé, aquest informe és el resultat certament d'un treball que s'ha perllongat en els darrers anys, concretament des de l'any 2020, com apuntes, i que la principal virtut és que ha estat objecte d'una creació col·laborativa fins a 23 entitats del sector públic institucional de Catalunya, en què ens han aportat la seva visió, la seva experiència, i el projecte també incorpora doncs, el rigor de l'acadèmia a través de la participació de diferents universitats, així com també el parer d'alguns experts que han col·laborat a títol individual. Per tant, aquesta cocreació en la fixació o en la determinació d'uns estàndards és, jo diria, la principal virtut que té aquest informe. I
una de les troballes en les que podem destacar, o de les principals conclusions, és que la tradicional separació entre una aproximació al compliment normatiu basat en l'estricte mètode de control sobre l'activitat, doncs avui ja no és operatiu. Aquesta aproximació clàssica o tradicional al compliment normatiu basat en el control avui ha de ser complementada sí o sí, i amb això estem tots d'acord, amb una aproximació també basada en els valors, per tant, amb el disseny de l'ètica de les institucions i de la integritat de les mateixes. Per tant, aquesta aproximació combinada és la que seria una de les troballes més destacables de l'informe. Fonamentalment, l'informe conté fins a 50 recomanacions, per tant, convido a qualsevol que pugui estar interessat a repassar-les, estan organitzades en diferents blocs, però també destacaria que un d'ells, en els que posa especial èmfasi el projecte, ha estat en fixar el paper que han de tenir les administracions propietàries o administracions principals respecte a les entitats del seu sector públic institucional, deixant clar que el paper que han de tenir ha de ser un paper actiu, un paper informat, un paper que s'involucri en la integritat de la mateixa institució mare o matriu, perquè aquesta pugui tenir un efecte de rastrement respecte a les institucions que hi estan vinculades o que en depenen. El projecte en si també es fonamenta, i així ho acrediten l'organització de les recomanacions en diferents blocs, en una aproximació netament preventiva basada en la detecció dels riscos principals per a la integritat a què s'enfronten les institucions. Per tant, aquesta aproximació des dels àmbits de risc i des de la idea de que els riscos s'han de tractar d'una manera proporcional als factors que hi són presents, doncs també és una idea que acompanya a tot el projecte. Òscar, ja per acabar aquesta entrevista, fa tot just un any et teníem aquí perquè es posava en funcionament Dialètic, un servei d'acompanyament i també de consulta pels treballadors públics, treballadors, treballadores públiques, que tenen dubtes o dilemes ètics o d'integritat pública. Com va aquest servei? Ara fa un any que es va posar en funcionament. Quin balanç en feu? Doncs, Laia, el balanç que en fem és positiu perquè, sobretot, la percepció que tenim respecte a l'acollida que el servei en conjunt està tenint entre els servidors i servidores públiques a qui els donem a conèixer, doncs és una valoració molt positiva. I, per tant, aquest feedback doncs, ens encoratja doncs, a continuar treballant-hi. No només per part dels servidors públics, en la recent presentació de la memòria anual davant el Parlament, també alguns dels grups polítics van destacar la novetat del servei i la valoració positiva que en fan, perquè la percepció és que és un instrument nou per enfortir l'ètica i la integritat i, per tant, per actuar preventivament i no tan reactivament. Per tant, en aquest aspecte la valoració és molt positiva. Continuem amb sessions de difusió del servei en general i amb diferents presentacions. Darrerament ho hem fet amb una assistència molt notable de públic, ho hem fet davant de diputacions, ho hem fet també a les universitats públiques i en altres organismes. I un dels vessants del servei, que és el servei confidencial de consultes, aquí he de dir que encara està sent utilitzat amb certa timidesa. I per tant, continuarem treballant per aconseguir revertir aquesta sensació de que dubtar en el servei públic, dubtar o tenir preocupacions de naturalesa ètica, doncs no sigui una barrera i que els servidors públics percebin que si aquesta situació es dona de dubte, d'incertesa, no tenen per què estar sols i enfrontar-se sols a la mateixa, sinó que compten, com a mínim ja ara, amb el servei especialitat de l'Oficina
Antifrau de Catalunya, amb els recursos i sobretot amb la garantia de confidencialitat absoluta que aquell acompanyament, aquell guiatge ètic queda només entre la institució i els servidors públics que decideixin fer-ne ús. Moltes gràcies, Òscar Roca, director de prevenció de l'Oficina Antifrau de Catalunya, per haver fet aquest repàs de totes les iniciatives que esteu portant a terme. Moltes gràcies per estar aquí avui amb nosaltres al Butlletí d'Antifrau. De res, Laia, ha estat un plaer, com sempre, i agrair als oients que s'interessin per la feina que duem a terme des de l'Oficina Antifrau. Moltes gràcies, Òscar, i a vosaltres. Ens veiem en el butlletí, en el següent butlletí, i si voleu estar informats de les activitats, de les accions que fem i les iniciatives, podeu consultar les nostres xarxes i també la pàgina web. A reveure.